Bueno, pues estem amb el Guillem Ecker. Què tal? Com va? Bueno, veiem que aquí que estàs una mica lesionat. Què ha passat? El turmell l'altre dia, fa una setmaneta, a Mataró, que vaig anar a fer una entrada, vaig saltar cap amunt i vaig caure sota un peu i no sé, així m'han dit, vaig anar al metge i m'han dit unes 6 setmanetes amb aquesta bota de 2, però 6 setmanetes a començar a jugar. Bueno, descansar una mica, reposar, sí. Recarregar energia i força i a tornar, perquè aquest any hi ha Copa Col·legial, tu la tornaràs a jugar amb l'Oms i de Prat. No sé quines sensacions i quines expectatives tens de cara a aquesta Copa Col·legial. Bueno, jo el que vaig a fer és divertir-me el màxim possible, aprofitar d'aquesta experiència més i bueno, també si poden guanyar o no sé, intentar guanyar el màxim de partits, i jo crec que aquest seria un poc el nostre objectiu, divertir-nos i anar a competir. I bueno, ja està. Sí. Aquest any no estarà l'Usman Diarra, tampoc estaran el Marc Ros, l'Agustín, etc. Però, bueno, tu has estat a la selecció espanyola, perquè ens han dit. Vull dir, nivell no faltarà a l'Oms i de Prat. Bueno, no sé, amb aquest equip que tenim enguany, jo crec que, no sé, com va, no vos puc dir res, però bueno, jo crec que el millor seria, no sé, anar a per al màxim que puguem, saps? Amb l'equip que tinguem. Exacte, l'any passat vam veure la Supercopa entre la Salle, Manresa i la Joviat, que es va fer el Nou Congost aquí a Manresa, i bueno, vam veure que eren dos equips molt preparats. No sé si de cara a aquesta edició hi ha una mica de respecte, que va jugar contra els dos més grans de Manresa fins ara. Bueno, sí, jo crec que sí, però tenim una petita desavantatge, que és que hi ha gent que a la Joviat, a la Salle, van amb gent de batxiller perquè tenen batxiller, i això seria una petita desavantatge per edat, però anem a lluitar el que sigui i a lo màxim, saps? Com, no sé, les màximes possibilitats que tinguem. Exacte. L'any passat, a l'Oms i a Prat, la veu liar en el pavelló, no sé si hi havia potser 500 persones, tota l'escola allà animant-vos, i aquest any esperem que es repeteixi. No sé si els vols dir alguna cosa ara aprofitant, dirigir-te a l'afició i enviar un missatge de cara a aquest primer partit de Copa Col·legial. No, que sí, que vengueu tots aquí a l'Oms, com es va fer l'any passat, que van venir tots els nens de cursos inferiors i estava quasi tota l'escola a l'Oms animant superbé, i que es torni a repetir o més, inclús més, saps? Anem a afrontar-ho millor. Així que... Perfecte, Guillem, doncs res, desitjar-te molta sort, una ràpida recuperació i ja en res tornar-te a veure jugant a bàsquet.